I com sempre dic quan ve la gent a dinar a casa, el més important no és el menjar, és la companyia. Com es fa això així? Ens ho faig bé, no? Molt bé, no? Això és un fresc amb un punt salat, oi? Això és un bri. Els artesans tenen la pinta de ser un és aquest. I podria ser aquest altre... que sí? El matxa fresc jo crec que pot maridar amb tots tres. Evidentment aquest que sembla una mica més curat faríem el negre. I els bris en blancs a mi em tornen bojo. Jo aquí posaria... He descobert un noi que es diu Emptiness perquè les coses no són més senzilles. Perquè les coses no són més senzilles. Això, aquest vi és Ferran Palau, que Ferran Palau en aquest moment és algú que ja té consistència i que té les coses claríssimes. Que tu no entens, que tu no entens. I llavors ja si ens quedes amb els negres, que al final els negres són els clàssics, Gato Pérez i Ovidi Montllor. I acaba la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. Madrid és una ciutat que m'enamora per la llibertat que he tingut sempre, perquè hi vaig aparèixer l'any 80 i pico amb tota la història d'algú jove i la música. Una història sobre els Wu-Tang Clan, un dels mítics grups de hip-hop dels anys 90. Un plat de supervivència pagesa que feia la iaia Maria. Làmines de cola escaldada, mongeta del ganxet, llumillo, Chorizo i salsitxa. una altra capa, una espècie de lasanya o de moussaka de pobre del Vallès, amb beixamel i formatge gratinat. Jo busco sempre vins secs, que són els que més m'agraden. Tot el que es fa a Catalunya de vi blanc i vi blanc sec, jo crec que tenim un mercat inabastable. Faig arrossos, que em poso molt nerviós, sempre el sushi l'he intentat per activa i per passiva. I sóc molt negat pels dolços. No, la truita de patates per mi és amb ceba. Gairebé sempre que podem anem a visitar el binomi a la Garriga, al carrer Calàbria. Muntaria un estudi de gravació. No m'agrada el binomi. La vida, el dia a dia, la família, els amics. What the food?